Avui serà un gran dia, aprofita'l. Estreno un micròfon i espero que es noti i que es senti molt més bé. La vida està plena d'objectius, de propòsits, de desitjos, de somnis. Diuen que un objectiu sense pla és només un somni, que no està malament tenir somnis, però si no els converteixes en objectius, en un pla d'execució, segueixen essent això, somnis. Tot així val la pena tenir que facis la llista aquesta de llista de somnis. Per tant, tasca número 1, apunta-te-la ja, fes una llista de somnis i titula-la així, desitjos, somnis, altres idees a fer algun dia. Serà una llista de coses que si no les mires mai més, difícilment es faran realitat, però si segueixes mirant el vídeo, potser algunes d'elles es podran posar en marxa i passaran de ser un somni a una cosa feta. Si definim aquest somni, si li posem una data, tindrem un objectiu. Si a més l'orientem, el convertim en tasques, en passos a fer, pot ser que arribem al resultat que estàvem esperant, però estarem satisfets realment amb aquest resultat? No us ha passat mai que el resultat no us satisfà? Potser us heu equivocat definint-lo? En Peter Drucker, en el seu llibre The Practice of Management del 1954, va donar les pautes de la tècnica que més endavant faria servir en Robert Rubin, que la va estructurar amb el nom de SMART. La tècnica SMART és un sistema que ens ajuda a definir els nostres objectius, a fer-los més aconseguibles. Segurament ja hauràs sentit moltes vegades a parlar de la tècnica SMART, però si de cas la repetirem una miqueta perquè el projecte sigui clar i aconseguible, ha de ser això, SMART, S-M-A-R-T en anglès. S per específic, són les Qs del periodisme i alguna més, no? Les preguntes a respondre serien què volem aconseguir, per a qui o per què això que vols aconseguir és important, qui està involucrat, on tindrà lloc, quins recursos, seria això, definir. M per mesurable, el quant amb T. Hem d'aconseguir posar una mida, un indicador que ens permeti saber si hem aconseguit l'objectiu o no. No puc dir córrer molt, he de dir córrer 20 quilòmetres a una mitja de 6 minuts a quilòmetre. La A, alguns parlen d'aconseguible, altres d'accionable. Perquè ho puguem aconseguir ha de ser realista, s'ha de poder fer. Normalment la tècnica és trossejar-ho, fer un petites parts que siguin més fàcilment factibles. La R per rellevant, ha de valdre la pena. I la T per temporalitzat, hem de tenir una data final, un calendari d'execució, unes pautes. Resumint, la tècnica SMART, la més famosa i extensa per definir objectius, ens diu que un objectiu ha d'estar ben explicat, amb dades matemàtiques que ens permetin dir si hem aconseguit o no l'objectiu i fent servir una construcció d'acció, de coses a fer, important, perquè si no és important, qui vols que ho faci, i limitat en el temps, allò que dèiem, ja hem de quedar un dia, no, posem dia. El mateix professor Rubin va posar com a crítica en el seu sistema SMART que li faltava una part de feedback, de revisió, i a partir d'aquí el sistema SMART va passar a ser smarter, encara més llest, on la E és per evaluated i l'R per review o rewarded, que no són sinònims, però van pel mateix camí. És a dir, el que pretén és revisar, comprovar que avancem i, per tant, posar maneres de comprovar que estem en el bon camí i, al final, si ho aconseguim, recompensar-nos i saber que ho hem aconseguit. La teva llista d'objectius no pot estar mai amagada en un calaix, l'has d'anar mirant, l'has d'anar avaluant i t'has de premiar quan acabis de fer el complet. En Nick Winter, que té un nom així una mica de saga de Joc de Trons, en el seu llibre de Motivation Hacker, que us el recomano molt, de fet, és un llibre que no diu res de nou, no és un llibre trencador a nivell de proposta científica ni de cap matxembrat nou, però és un recull d'idees interessants
i que no és tan fàcil fer un recull d'idees interessants. Llegiu-lo, que és ràpid i entretingut. Deia que en Nick Winters, en el seu llibre The Motivation Hacker, em va fer descobrir el professor Peter Stills, que parla de la procrastinació. No, la procrastinació no me la va fer descobrir ell, fa temps que la practico. Procrastinació, pels que no us n'hagueu sentit a parlar mai, és aquella habilitat de potser fer després, de posposar, de trobar excuses per allò que s'ha de fer després. En Piers Steele, que té fins i tot una equació matemàtica que permet definir la procrastinació, o en el cas contrari, en negatiu, la motivació, les ganes de fer, amb unes variables de valor, expectativa, retard, impulsivitat, que us deixo la fórmula a la descripció perquè la pugueu mirar. El tema deia que en Peirce parla d'una forma més simple de definir els objectius, que és el CSI Approach, que vol dir Challenging Specific Immediate and Approach-Oriented Goals. De fet, el concepte que introdueix nou és challenging, perquè que sigui un repte. Tal com diu Nick Winters en el seu llibre, si no és un repte, per més ben definit que estigui, per més immediat, per més específic, mesurable, aconseguible, rellevant, és que no m'interessa, no em dona aquella motivació. Normalment som una mica ganduls, fins i tot a l'hora de fer la nostra llista d'objectius ens quedem curts en la definició, no? Ens agradaria fer la llista, posar el nom i pam, ja ho tenim fet. Definir un objectiu així implica una certa planificació, implica agafar el paper, boli, quan nosaltres l'única cosa que volíem era això, que el nostre somni es fes realitat. No és tan fàcil. No vull entrar en objectius de grans dimensions que implicarien un o diversos projectes i diversos entregables, punts de control, fites. No, això no és un vídeo, potser un dia el farem, de Project Management, el Book of Knowledge, i només em faltaria criticar qualsevol d'aquests sistemes. Us he de dir, però, que hi ha una forma més fàcil encara de convertir qualsevol desig o somni en objectiu o en un inici de projectes, i era el definir què i quan. Quan és molt fàcil per entendre per tots, el què costa una mica més. I compte que si no definim bé què tindrem un resultat, un què, que no volem. I aquest és el problema de la majoria d'objectius que ens posem, que no definim bé aquest què. Que agafem la nostra llista de propòsits, l'agafem per cap d'any, la majoria de propostes que fem estan mal escrites, i m'explico. Els resultats que volem obtenir, els quès, poden ser de tipus final o de tipus hàbit. És a dir, una cosa és establir això, un hàbit, una rutina, que són els d'hàbit, i els finals són aquells que un cop aconseguits ja els tenim. La rutina, en canvi, no s'acaba mai, s'entén, no? Anar a fer un arròs al Delta és un tipus final, compta amb el Confinations, i fer, en canvi, exercici cada dia és un tipus hàbit. Els resultats finalistes, a més, poden ser d'entrada o de sortida. Home! Els d'entrada, els input goals, el resultat depèn 100% de tu. Només depèn de tu. Els output goals, en canvi, els de sortida, el resultat no depèn 100% de tu. Exemple, fem exemples que és com s'entén millor. Gravar un disc és un input goal. Que el disc sigui de platí és output. Escriure un llibre és un input goal, que sigui un bestseller és un output goal, o penjar un llibre a YouTube com aquest és un input goal, i jo decideixo, ho acabo de fer, que el vídeo tingui més de 100 visites o més de 1.000 visites és un output goal. Presentar-me a aquella persona que m'agrada és un input goal, només depèn de mi que ho faci, que aquella persona correspongui, és un output goal, sí? Quin és el problema? El problema és que massa sovint definim els nostres objectius com a output goals de sortida, quan haurien de ser d'hàbit, de sistema o d'objectiu d'entrada. I això ens porta a la infelicitat, El disc no ha sigut de platí, el llibre no ha sigut un bestseller, el vídeo no ha tingut 1.000 visites, el meu amor no ha estat correspost, tot em surt malament. En comptes d'estar contents i entusiasmats perquè hem aconseguit gravar un disc, hem aconseguit escriure un llibre, hem aconseguit fer un vídeo de YouTube o hem fet el primer pas en presentar-nos a aquella persona que... Hi ha moltes vegades que ho tenim clar, hi ha exemples que són clars i no fallem, volem comprar un bitllet de loteria, és un objectiu, que em toqui la grossa és un desig, anar a veure un partit de futbol és objectiu, que el meu equip guanyi és un desig. Sempre que puguem, millor centrar-nos en objectius d'hàbit. Els objectius de resultats són un neguit.
patint tot el camí per aconseguir-ho. Estàs pendent de si arribes, de si no hi arribes. Si et centres en canvi en el sistema, l'objectiu del sistema et permet una satisfacció constant. Anem a posar un exemple. Un objectiu aparentment ben definit. Llegir 20 llibres aquest 2021. És específic, llegir 20 llibres, mesurable, concepible, que dependrà, no sé, de la teva velocitat de lectura. Has vist, per cert, el vídeo de llegir més ràpid que Usain Bolt? Et deixo aquí l'enllaç també. Depèn d'aquesta aconseguible, que llegeixis més ràpid, de si crees un hàbit de lectura, de si és rellevant, de si val la pena per tu, temporalitzat aquest any, el 2021, però realment vols llegir 20 llibres? Gruixuts, prims, de quin tipus? Ficció, no ficció? No seria més interessant que el teu objectiu fos establir l'hàbit de lectura diària a raó de 30 minuts, tots els dies de l'any, els dies laborables, els no laborables, després de sopar, quan el llevo, establir aquest hàbit. L'objectiu que t'havies plantejat és incorrecte. Volies batre el teu rècord de 20 llibres. No té cap sentit. Què faràs al setembre si has llegit els 20? Pararàs de llegir perquè ja hi has arribat? O si només en portes 5 al setembre, què faràs? Ploraràs. Conclusió. Els teus hàbits haurien de tenir sempre els teus objectius haurien de tenir sempre un resultat d'hàbit o bé d'entrada. Evita'ls de sortida. Cal anotar-los, definir-los bé, utilitza la tècnica SMART, la CC Approach o simplement el què i quan o el que vulguis i gaudeix del procés, gaudeix quan tens la idea, quan decideixes posar-la en marxa, gaudeix mentre l'aconsegueixes i sobretot, recorda, somriu, que és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me, ja saps si t'ha agradat. En cas que encara no estiguis subscrit a l'altre costat, posa la campaneta, així a més t'avisa i reps la notificació. M'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix o a través del blog, no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Com sempre, totes les novetats a bartu.cat. Gràcies per escoltar-me, gràcies per compartir.